Molt bona tarda, més companys de la Junta de l'Ateneu, Cisco Ferrer, Esther, secretària, Josep Maria, Ferran, vocal d'Humanitats, el presentador avui d'aquesta interessantíssima exposició, Magí Benito, que a més de soci, que és soci honorífic, és cofundador d'aquesta casa, d'aquesta Ateneu. Amics, amigues, tenéis tots, l'amic de Lor Ramon, que és sempre voluntari en defensa de vídeo a l'Ateneu, i a tots vosaltres. Benvinguts i benvingudes a aquesta interessant exposició que tenim el gust a l'Ateneu d'inaugurar avui, encara que sigui la part més important, perquè després, més endavant, farem la segona part, que seran aquelles fotos en gran, però avui és el dia important, que és el dia de la presentació oficial. Jo només no diré res més ja, perquè després el Magí des de baix es dirà presentant les diferents fotografies. Només dir-vos que les falles van ser del 33 al 36, el mes de juny es van fer les falles de Tarragona, el juliol va esclatar la Guerra Civil espanyola, i això em recorda una mica la història de l'Ateneu Tarraconense de la classe obrera, el nostre antecessor, diguéssim, d'atenista a Tarragona. L'any 35, l'Ateneu Tarraconense es va fundar el 1863, i el 1936, amb motiu de la Guerra Civil, doncs va desaparèixer, tota la junta devia anar al front i després ja no es va poder continuar aquest Ateneu de reconèixer la classe obrera fins a l'any 1989, que l'Antoni Penedès, el Magí Benito i uns quants anys més van muntar aquest Ateneu que avui vosaltres disfrutem. Moltes gràcies, doncs, per estar aquí, i ja passo la paraula a Josep Maria Ferran i Torre, responsable de la Vocalia d'Humanitats, perquè entrevisti, faci les preguntes al Magí Benito, que després serà el que ens portarà tota aquesta exposició. Josep Maria, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Per aquesta ocasió, que sembla doncs, que fem moltes activitats aquí a l'Ateneu, però gràcies a vosaltres, no? Que uns participen, nosaltres d'una manera, nosaltres d'altra. Però avui és un dia important perquè recuperem el que seria una cosa que poca gent sap. Perquè sapigui que a Tarragona hi ha unes falles, una època de les falles, i això, clar, tothom, les falles tenim referents en altres ciutats, no? Com a importants, i sobretot al voltant de Sant Josep. No? Però ara descobrir que Tarragona tingui una època en la qual les falles siguin un fet de la ciutadania, és important que avui el senyor Magí Benito i Cabré ens hagi aportat aquí, en aquesta institució, aquesta exposició. Molt bona tarda, senyor Magí. Bona tarda. Com va ser en el moment que tu vas aficionar-te o començar aquesta feina? Perquè nosaltres aquí veníem, i els més joves sobretot, i diuen, bueno, aquí sí, és unes fotografies. A veure, hi ha un procés, no? Quan va aparèixer aquesta iniciativa? Aquesta iniciativa va sortir de caure-me a les mans una fotografia d'una falla. Veure que allò era una falla, preguntar i que em diguessin que a Tarragona hi havia hagut falles quan jo pues, devia tindre potser 40 anys o així, i no n'havia sentit parlar mai, doncs em va despertar la curiositat més intensa. No? I a partir de llavors pues, he sigut tot un seguit anar darrere de fotografies, de prospectes, de fullets, preguntant, i així he inaugurat una col·lecció doncs, molt important. Quant de temps t'ha costat això, per fer-se una idea, des del primer dia fins al que podem dir que s'ha acabat de fer o que ha estat pendent? Perquè sempre de moltes vegades la podem trobar de noves, no? Quant t'ha durat aquest temps? Doncs mira, l'any 84 vaig publicar una foto
amb una revista que feia que es deia La Guia. Vaig publicar una foto i després no va ensenyar més, no? Però l'any 84 vaig publicar la primera foto, el qual vol dir que potser ja portava 6 o 8 anys darrere d'això, perquè ja si em decideixo provar a publicar una sèrie vol dir que en tens més al darrere, no? Llavors ja podem dir que són quasi 50 anys, no? 50 anys. O vora 50, de quan ser? 50, que has anat al carrer, a la prisió, a recuperar i tal. A partir... I una curiositat, permeta'm, una curiositat. Aquest mes passat vaig trobar 7 fotografies que no tenia. Imagina't. No, perquè l'última exposició que vas fer va ser el 1994 al Metropol, no? No, aquella no va ser l'última. Ah, aquella va ser la primera. Molt bé, la primera. Aquella va ser la primera. L'última va ser, deu fer un mes i mig o així, aquí a l'Espai Sant Magí. Ah, molt bé, veus? Llavors, per descobrir una mica aquest fenomen de 1933-1936, com aquella gent en aquell moment, com és que se va iniciar aquesta iniciativa popular de fer falles a Tarragona? Pues aquesta iniciativa va sortir... Tarragona estava bastant ensopida. Només hi havia molt de follon electoral o molt de follon polític, perquè hem de tenir en compte que en l'època del 33 al 36, que va durar l'època de les falles, van canviar 5 vegades d'alcalde. Llavors vol dir que tot estava desgavallat i no hi havia manera de res. I buscaven una manera d'activar una miqueta la societat, diguéssim, no? Diguéssim que els ferroviaris, que eren una colònia molt important, es calcula que n'hi havia sobre els 1.000, més o menys, en aquell temps, i van sentir que buscaven una festa i que se li va saltar la xispa. Saltar la xispa de dient, doncs, fem falles. Ho van proposar i les autoritats doncs, van dir que sí, endavant una falla. I així va començar la història. Pues molt bé, per tant, és un patrimoni oblidat, per dir-ho així, gràcies a vostè, gràcies al senyor Magí, podem dir que avui podem tindre la memòria present aquest fet, perquè si no hagués estat ell, ni se'n parlaria del tema. Per tant, això és un patrimoni important dins de l'adhesió a la UNESCO que tenim i que és anar a buscar pels pobles i pels barris i les ciutats aspectes del patrimoni que és important i que té una implicació tant cultural com social, no? A nivell social, a partir de les fotografies que ens faràs, que són unes 100 i pico, o quantes són en total? Aquí en posarem 188. 188, Déu-n'hi-do. L'impacte que va dir en aquell moment, és a dir, la iniciativa en aquell moment, consideres que va ser un impacte important de la ciutat? Molt important. Segons la premsa, o sigui, segons el diari de Tarragona, el dia que van cremar la primera falla, posa que van vindre, es calcula que van vindre a Tarragona 30.000 visitants. I això és, imagineu-se, és l'època... És la població que hi havia a Tarragona. L'època, en el que sigui desplaçaments amb cotxes, trens, o el que sigui, l'impacte... Hi va haver trens especials i tot. Trens especials i tot. Doncs molt bé, anem a descobrir, per tant, no? Anem a descobrir, a partir d'ara, aquest moment, aquesta gran exposició de gran valor de recuperar una cosa que Tarragona tenia oblidada i que avui és actualitat. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, a continuació, un comentari que has dit dels alcaldes. Aquí a l'Ateneu tenim una sòcia que el seu avi va ser el darrer alcalde de l'època republicana, que és la Viviana de Salvador, que és actriu de teatre que ha estat actuant aquí moltes vegades. Ara, a continuació, farem una foto de família i nosaltres per la record. Esther, quan puguis. Sí. El seu avi va ser alcalde i director del diari, també. I farem la fotografia de família i després ja el Magí Benito des d'aquí baix doncs es dirà desglossant les diferents fotografies més importants. És així? Molt bé, doncs gràcies i fins ara mateix.
Esteve, quan vulguis. El Magí Benito, no direm les edats que tenim, però jo vaig néixer en un carrer i en un pis. I ell va estar d'enquadernador, de relligador, que es diu ara, quants anys? 25? 30? No. Menys. Però... Menys perquè no hi havia... Però, un moment, un moment. Ja us ho diré. A les escales de l'Arbós número 9, que és on vaig néixer jo, i on fins fa dos anys va viure la mare, ell tenia el taller d'enquadernació. Jo treballava al banc, però a les 6 del matí baixava a ajudar. Me n'anava a les 8 al banc, a les 3 tornava, no sé si dinava o no dinava, i ens tocava a les 5 del matí. Vaig bé o no vaig bé? O dic alguna mentida, no vaig bé? Sí, sí que ho vaig dir. No, sí, no és això. Si encara no treballaves al banc, si eres petit. No, home, no. Jo vaig treballar. Sí? Sí, no et vaig ajudar. O era el domingo? Era petit, home, devia ser el domingo. El domingo, eh? Aquesta la memòria me comença a fallar. Però si no, perdona, som dos. Però tenia, però jo baixava a ajudar-te. Sí, jo baixava a aquí, enredar. Enredar. No hi diu res. Molt bé, doncs. Moltes gràcies, senyor Magí Benito. I ara, en nom dels companys de la, i companyes de la Junta, queda inaugurada aquesta exposició, la primera part, perquè la setmana vinent farem una segona part, que serà en aquest costat, on trobaran fotos en tamany A3 personalitzades. Ara, si voleu, podeu passar a prendre quelcom i tornar a repetir moltes gràcies, Magí, per la teva explicació, per aquest treball tan interessant, que jo, la veritat, que fins que el Magí Benito no va dir, jo no sabia ni que havia hagut falles de Tarragona, no en tenia ni idea. Gràcies, doncs, i podem passar a ficar-nos al cor.